canvi això. A sobre d'aquí... Vale, mira, si no hi ha bé, va, li donem la volta. Per venir a viure. Aquí. Si vols venir... Agafem-la, intentem aixecar així. Sí, Espera. Ara volar endavant. Una mica. Sí, ja faltava el mateix. Sí. La volta així, no? No tenim res. Allà tens després. Heu pagat vosaltres. ¿Cuánto? Ens vist que anàvem per una feina. La tenim a terra ja, la tenim a terra. Trec el pneumàtic? Sí. Llavors l'hem de posar a sota de... No, clar. L'has d'aguantar així. Podràs o no? Podràs? Va. Totes. No, a poc, no en facis força, no. Ara està a terra ja, quasi bé. Sí. Vale, aguanta-la. Posa'm aquí, posa una pneumàtica aquí i el tombarem. Aquí. Vale, el tombo a sobre, així. Clar. Aquí, així. Vale, bé, sí. 8. Que jo vaig amb la rocada aquesta de... Homes, homenets i cagamandúrria. Per prestigiar, I càmeres. Sí, no, és una categoria a part. Va, que l'altre dia es va fotre un tot allà, traient més... Bueno, que era la 18 segur. Igual hem arrencat el número. Vale, sí, està... Sí, està perfecte. Espera.
Així l'esquena. El número el tens tu. Va, doncs a terra... Així, cap aquí. O fem la senyora que sempre anem aquí guanyant. O sigui, guanyem, pa, a terra, caig. Vale? Sí, tornem cap aquí. Va, una cosa, el pa no l'he entès, però... Pa. Els peus, perdó, els peus. A veure, ara què hem de fer? Ara deixem anar poc a poc. Aguantem el que Ha puguem. d'anar fins aquí. Sí, i després la girarem. A veure, això tocarà abans de És igual. Però que no doni cop fort, sinó a poc a poc. així. Jo posaria així, a veure què tal. Ara va. Una. Un moment. Al tanto. Guai. Fica-la així, també. O dreta sobre d'aquella. O dreta, com vulguis, la xiqueta. Escolta, que està... Aquí està. Val, estem vegint. Així, no? Poder? Sí. Jo la pujaria a plom, entre els dos, sí, anirem més bé. Això de la fusta amb grans... La fusta ha d'anar més plana, si no... Si no es tombarà. Pesa molt, Sí? Fem tota palanca allà. No ho provem. Va. Puja dalt tu a palanca? Sí. Mira, Marc, si es parteix la fusta, No es partirà. et deixaré sempre... Ui, que m'aixeco. Vale, ara ja no vols. La vols aixecar cap aquí? Baixa. Ara. Quasi us ho heu pensat, Berkena dia,